al Centre Obert Don Bosco, formem part de la plataforma d'educació social de Sant Boi, dels Salesians, i com a projecte de centre obert atenem cada tarda infants i adolescents i fem un tema de reforç escolar, però també fem un tema de programes educatius. Treballem l'expressió, la salut, llavors, quan vam parlar amb el Centre d'Art, vam parlar amb l'Albert, ens van fer la proposta de participar en el LAC per primer cop, l'any passat no vam arribar a temps. Ho vam trobar molt interessant perquè tot just, com et comentava, fem un programa d'expressió artística, llavors ha estat com una oportunitat de mantenir el nostre programa educatiu i ampliar les mires del centre cap a fora, d'alguna manera, i poder participar en un tema més comunitari. En realitat el meu treball sempre està en l'intent de, a nivell pràctic, poder-los ajudar a desenvolupar o començar a treballar. Primer em trobo amb la dificultat de que es troben com que no saben per on iniciar, llavors començo a donar propostes que els pugui ser bastant lliure, però alhora com unes idees pràctiques, sobretot, de poder anar realitzant el treball. Normalment treballem amb molt pocs recursos, i llavors això ja és una de les pautes que a mi em fa intentar idear en què podríem treballar, ja que no hi ha recursos. El tema de este año del juego, nosotras teníamos otra idea totalmente diferente, pero que tampoco terminábamos de arrancar, no sabemos cómo llevarla a cabo, y llegó Albert con su super propuesta de unos muñecos que estén jugando ya. La idea salió de los muñecos, ahí empezamos, y el juego y el tema color. La intención era hacer todo ajedrez, pero era muy triste el blanco y el negro. Y dijimos, pues vamos a destacar un ajedrez en los muñecos con muchísimo color. Bueno, pues realmente lo que representan ellas. Cada color representa una fase de ellas. Colores vivos, colores más apagados, rayotes, escrituras, hay por ahí también. Y claro, tampoco sabemos muy bien si eso se iba a entender. Y dijimos, pues para darle un final hacemos una mesa de ajedrez realmente como es, pues un blanco y un negro. Ha estat el primer any, hem estat justos de temps, però els 3 grups d'infants que han participat s'han engrescat molt, han sortit projectes molt xulos, molt elaborats, i a més que ens ha donat per treballar la participació, perquè tot ha estat creació dels grups, per fomentar el treball en equip. M'ha semblat una cosa innovadora, perquè no moltes vegades ha passat això, i ara que el Centre d'Art volia fer una activitat amb nosaltres ha sigut molt especial. Per què especial? Perquè nosaltres no fèiem més activitats aquí al casal i no sortíem a fer activitats amb altres gens, estem acostumats a estar aquí. Però que ara el Centre d'Art, que és un centre molt bonic, ens digués si podíem fer una activitat d'art, és molt bonic. Para ellas esto es el museo, algo en el que va a venir todo el mundo, toda la gente. Se hace como, es sentirse importantes, que alguien les va a ver su trabajo en el que en realidad hacen cada día, porque ellas trabajan mucho el tema manualidad, pero la cohesión que se forma en el grupo cuando se sabe que es para un externo es como que le dan importancia y valor a su trabajo y se sienten muy agradecidas.